Tots aquests seran les nostres. Ens comprarem tota la botiga. Es una, how do you say, Pistola. Sí, una pistola para pelotas de tenis. Per la Dori. Okay. Això podríem prendre mal al parc amb això, I això? Això li tires al cap i li rebentes la testa. Joystick a llit. Molt bé. Això tenim llits. És on la cosa es posa seriosa, perquè és quan comprem... Molt seriosa. Molt seriosa. Que és quan comprem llençols. Mira quants llençols. Molts llençols. Quin vols tu? Jo... Això no és un llençol. Aquesta. Això no és un llençol. That's not a shit. This is a person. What shit do you want? Los egipcianos. Vale. I no sabem què fer. L'Àlex està molt desesperat, també. Allà està, tot trist i capcot. Hem trobat els llençols, però no trobem l'adredor. Is it extra firm? It's pretty firm. Bona nit. Bona nit. Oh, hola. Ah, aquest és el meu llit preferit. Amb aquests elefants. És el meu preferit, que ens en podem quedar. Que ens podem quedar aquest. Àlex. Can we keep this one? Clar, It's my favorite one. la nostra. Yay! Que quedo bé en aquest llit. Us agrada? Voteu al fòrum de sota. Hi haurà un fòrum. Ah, perquè en mal plànol ara. He trobat cafeteres catalanes. En aquest país tot és molt gros, però les cafeteres catalanes són així de petites. Per si et vols fer un cafetonet. Ens comprarem aquesta. Com que ja estem? Are we done? Yes, gairebé. Gairebé. Aquí ja estem. Ens han hagut de donar aigües perquè ens estàvem deshidratant. I ens han vist pàl·lids. No torna pàl·lid quan ens deshidratem, però ens han vist els llavis secs. I ja està, és una bogeria això. Hem de fer una llista de coses que volem i la posarem allà, llavors la gent si ens vol fer un regal doncs la comprarà i ens l'enviaran a casa, clar, però tu vas fent, vas posant coses i penses, mira, i si volen ja ho pagaran, saps? Però hem sigut, we've been very considerate with everybody, right? Molt considerate. Tot és assequible, totes són coses que nosaltres podríem pagar, perquè ens sap greu. Do we have rich friends? Molt pocs. Molt pocs. Doncs mira, aquests pocs, doncs ja els direm el que volem en secret. Mira. Adéu! Adéu, Bed Bath & Beyond! Adéu, Bed Bath & Beyond. Adéu! Ja ho tindríem, això. Ha sigut una experiència maca. Ja veurem amb què acaba això. Una llista de coses i potser en tindrem unes quantes a casa. Avui és dijous i ja tenim un regal. Mireu, aquests són els coberts. Tan, tan. Aquest tic verd vol dir que l'han comprat. Moltes gràcies, amic invisible. I ara us ensenyaré una altra cosa en primícia. Quan entres en aquesta habitació, que és l'habitació dels convidats, per si em veniu a veure, durant aquest mes que falta, només un mes. Aquí el tenim. Maybe we could live on Marta, and then instead of buying an apartment, and then we just cambiamos trenes every once in a while. Doncs això és el que farem. Hem estat mirant, conduint per tot arreu per trobar cases de lloguer i no hem trobat gaires coses i hem decidit que viurem al tren. Així podem anar a molts llocs. Oh, me agrada Charango. Barcelona, com.
mig primavera. S'espera. Bé, doncs... És tot, jo sé. Doncs bé, voleu veure les cases? Aquí està. Era Barcelona, com, mig primavera, no floreix per tothom, com, s'espera. Era Barcelona, Aquestes no ens els quedarem pas. mig primavera, no floreix per tothom, No ens ho podem pas permetre, això. pas de la ciutat, m'ho han dit, ja ho sé. Jo crec que si em porto molt bé i si miro moltes cases, l'Àlex em comprarà un milkshake. I vaig dir... Lo importante de la noche. Sí, sóc una bona juranta. Escucha. Coche. Si no tenim ni un cotxe que... No tenim ni un cotxe que no rasqui, què vols que trobem una casa? Mira, aquesta sembla la mata de pere, aquesta. Aquí sí. Que encara no s'ha posat. Encara no s'ha posat verd i no podem avançar. Si tenemos que esperar una vez más para este bus, vamos a correr El semàfor. el semáforo. Sí. El semàfor. Semàfor. Sí, semàfor. Semáforo. Semáforo. Molt bé. Llavors, àvia ja parla com tu. Amagada primavera, que t'han portat gitana, cada Duixa. Fluixa, molt. Aquest va per tu, Gemma. Huh? What do you want? Chocolate? Thank you. My pleasure. That's what they always say when they ask to fill in. They say, "Mi placer." It's very thick, very creamy. Molt creamy. És molt bo. Yeah, it's really good. Estem en Decatur. Aquí hay Victoria Sandwiches. És mexicà. Hey, my name is Heather. I feel so stupid. I don't know why. My name is Carol. I think I'm Gemma. Oh, good job, Gemma. Who are you? I am Estel. Lullaby and good night with roses bedecked. honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got somebody at home. It's been a long night here and a long night there, and these long, long legs are damn near everywhere. Hold up now, you look good. I will not lie, but if you Solo de ask nata. where I'm staying tonight, I gotta be like, oh, baby, no, baby, you got me all wrong, baby. My baby's already got all of my love. So no, What are we doing now? Hearts in the balloons. Okay. Hearts in the balloons. Okay. somebody at home, and if I stay, I might not leave alone. No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I gotta bid you adieu to another. I will stay true. I will stay true. I will stay true. Oh, baby, no, baby, you got me all wrong, baby. My baby's already got all of my love. So no, no, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got somebody at home, and if I stay, I might not leave alone. No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I gotta bid you adieu to another. I will stay true. I will stay true. I will stay true.
Well, can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. But baby, you hardly even notice when I try to show you. Song is meant